La Roca Solidari va realitzar aquest diumenge la primera sortida del seu projecte esportiu i solidari que duen a terme de la mà de la Fundació Privada Vallès Oriental i amb l'objectiu de donar difusió a aquesta entitat vallesana. Diumenge, una quinzena de membres de l'entitat Rocarola va fer un recorregut perimetral per la Roca del Vallès d'uns 42 quilòmetres en un recorregut que esperen serveixi per animar a més gent a participar en el projecte. Hem fet una miqueta, o hem marcat el perímetre que és de la Roca del Vallès, tot el que envolta fins Cardedeu, la part de Santa Agnès, tot el que són les muntanyes, fins a Sèiex, i de Sèiex doncs, baixant cap a baix, fins aquí a la Fundació del Vallès. Ha sigut una jornada molt divertida, molt entretinguda per nosaltres, i veure'ls venir després de 42 quilòmetres caminant i amb l'energia en què ho han fet, doncs molt satisfets i molt contents. Una primera sortida que ha servit per trencar el gel i que ha tingut una gran acollida entre els usuaris del centre. De fet, alguns d'ells no s'han volgut perdre l'oportunitat de conèixer el seu entorn, tot fent exercici i coneixent els amics de la Roca Solidari. Un grup de nois i noies ens han acompanyat uns 6-7 quilòmetres i ha sigut meravelloses també, perquè per ells és un esforç molt gran. Nosaltres, vulguis que no, estem més entrenats i, home, que ells tinguin visibilitat i que es vegin en ànim i en cor de fer coses, doncs ens ha agradat molt. Aquest matí que els han acompanyat durant 3 quilòmetres i mig d'anada i 3 i mig de tornada, estaven molt emocionats i volien continuar amb ells i fer els 42 quilòmetres sencers. Hem arribat a un acord, que és que entrenarem durant aquest any i l'any que ve els hi proposarem de fer tota la volta una altra vegada tots junts. Aquesta és només la primera etapa del projecte conjunt de la Roca Solidari i la Fundació Privada Vallès Oriental, ja que a principis de juny tenen previst el seu segon repte, el projecte dels cims del Vallès, en el que es proposa una sortida per a alguns dels cims més emblemàtics de la comarca. I encara ens queda el projecte dels cims, que són pujar als cims de la comarca, i hi ha tres modalitats. La que més ens agrada és la dels 7 cims en 24 hores, perquè són per gent que són uns fora de sèrie. Llavors els acostumem a convidar aquí que coneguin els nois i els hi facin preguntes de com ha sigut l'experiència i així compartim una mica l'experiència entre tots. Uns projectes que compten ja amb la solidaritat i col·laboració de fins a 108 entitats vallesanes que han volgut col·laborar amb aquesta nova iniciativa de la Roca Solidari.